L'Escola La Draga de Banyoles va ser la seu aquest dissabte passat de la segona fase del concurs Fem Matemàtiques a les comarques gironines, en la que van participar pràcticament 170 alumnes de cicle superior de primària i de primer i segon d'ESO de diferents centres de la demarcació, classificats prèviament en una primera fase. El concurs Fem Matemàtiques l'organitza la Federació d'Entitats per l'Ensenyament de les Matemàtiques a Catalunya amb el suport del Departament d'Ensenyament, amb l'objectiu de promoure aquesta matèria i que els alumnes vegin que les matemàtiques poden ser divertides. És de profes de matemàtiques perquè el que promovem són pràctiques competencials perquè els alumnes acabin tenint unes matemàtiques de les que ens agrada o de les que volem. Llavors fem jornades per professorat on cadascú explica les seves experiències, muntem aquests concursos per nens, però tot és per promoure l'ensenyament de les matemàtiques de la manera que ens agradi, que creiem que és més profitós. En primer lloc, esperem que els nens ho gaudeixin, que vegin doncs, que realment les matemàtiques són divertides, són curioses i que ens plantegen sempre noves oportunitats. I pel professorat, tant el que ve de fora com els nostres que estan ajudant i col·laborant, doncs també no? Un enriquiment i descobertes que sempre ens fan créixer i ens ajuden molt. L'Escola de la Draga, de fet, ja havia d'acollir aquesta segona fase del concurs l'any 2020, però l'esclat de la pandèmia ho va impedir. La jornada d'aquest dissabte es dividia en dues parts principals. Primerament, hi havia una prova individual en què els nois i noies havien de resoldre problemes competencials dividits per cursos i en la que els millors es classificaven per la fase final de Catalunya, que es farà aquest proper mes de maig a Barcelona. Del Pla de l'Estany van passar a aquesta ronda final Carme Marins, alumne de 5è de l'Escola Boragran de Serinyà, els alumnes de 6è Marfil Ereza i Mateu Arzaiz de les escoles Can Puig i La Draga, respectivament, i dos estudiants de segon d'ESO de l'Institut Josep Bregolat, David Caballero i Nil Moriana. Al mateix temps també es va dur a terme la segona fase del Tour de Mates, un concurs de càlcul mental que s'ha fet per primera vegada a comarques gironines i a les que es van inscriure uns 5.000 alumnes d'ESO i primer de batxillerat. Els 40 millors de la primera fase van participar també aquest dissabte a La Draga. La segona part de la jornada, de caràcter lúdic i ja sense cap efecte classificatori, va ser una gincama matemàtica per equips amb quatre proves ben diverses. Miquel Vilà, professor de l'Institut Brugolat, n'explicava alguna. Anirem aquí entre el Club Natació Banyoles i els Banys Vells i amb dues ampolles de litre i mig i una ampolla de 5 litres hauran d'anar fent transvasaments. Ja intentarem no vessar gaire aigua perquè la sequera apreta fort. Intentarem que aconsegueixin 4 litres justos. Aquesta és la primera prova. Llavors hi ha una altra prova que és en el rec aquest d'aquí darrere, com es diu, el carrer Sant Mer, els hi farem calcular en un cert espai doncs, quanta aigua passa per allà, que aquest matí m'ho he anat a mirar i està molt baix. Els equips estaven formats per una barreja d'alumnes de tots els centres i en acabar es van atorgar premis als guanyadors en un acte al Teatre Municipal de Banyoles.